vigena. No em fes res més. D'acord. Canviem. Esports. Mm, molt bé. Ens pots dir breument iniciatives a nivell de, del tema de, no? De, sí, mira. Esports? Mira, cap problema. També tenim una incorporació molt interessant en la nostra llista, mm-hmm. el Bati, i ell ja ha dit unes quantes idees que ja les hem recollit. Ell vol doncs, organitzar una cursa popular, perquè considera que sí, que es fa el cross per a, relacionat amb la amb l'AMPA, però no, vol fer una cursa popular doncs, de més, diguéssim, de més transcendència. Vol també doncs, fer un circuit per poder fer doncs, córrer, caminar, una mica d'atletisme, tot aquest tipus de coses, i també considera doncs, que s'han de promocionar d'altres esports. Llavors doncs, considera que doncs, per exemple, s'hauria d'intentar doncs, posar en marxa una pista de pàdel, que és molt interessant. Mm. I bueno, són les seves aportacions, evidentment les hem acollit de molt bon grat, estan totes recollides en els nostres objectius, per impulsar la pràctica. De totes formes, doncs, el poble és molt esportiu, és molt esportiu. Tenim el club de futbol, natació, doncs, el CEPU, el poble del Palau, dins de tota l'escola de futbol és el que té més nens de tota la comarca, té més de 30 nens, o sigui que d'esportius en són molt esportius. Esports, tornem una mica no, a l'altre. Ens pots descriure breument quines iniciatives es contemple en referent al tema d'esports? El tema d'esports aquí al poble està ben dinamitzat, vull dir, hi ha associacions que ho porten molt bé, a més ara una de les coses que havia marxat, i a mi em sabia molt greu perquè havia sigut jugadora de bàsquet, era que no teníem equip de bàsquet, ara es vol tornar a introduir l'equip de bàsquet. Tenim que estar molt bé, nosaltres com a ajuntament l'únic que fem és recolzar-los amb totes les coses que necessiten. També sabem que hi ha un grup de gent que a més d'aquest tipus d'esport que tenim, també m'ho ha dit a vegades, s'ha interessat per coses que es fan ara, com el pàdel i aquestes coses. Aquí al Palau tenim molts terrenys, hi ha empreses que te fiquen les instal·lacions, ells les se cuiden i al cap d'uns anys te queden per tu i creiem que són coses que es poden fer perfectament, o sigui, l'esport és bo. Mm-hmm. I si tenim un bon medi ambient, doncs hem de tirar endavant. D'acord, sí.